Ei, bona, sóc l'Eva Labró, sóc de Ripoll, però ara mateix estic treballant i vivint a Girona. He estudiat grau mitjà d'auxiliar d'infermeria a Olot i després vaig fer el grau superior d'integració social. Prèviament havíem fet l'ESO i integració social la vaig fer a Manlleu. Vaig començar la carrera estudiant la UOC Educació Social, però no m'agrada el format i ara per ara estic de peron. Vaig accedir als estudis, al grau superior i mitjà, el mitjà sobretot vaig accedir per la nota de quart d'ESO i al superior també vaig passar directament amb la nota final del grau mitjà. La meva directa opció era fer integració social, llavors havia de fer un pas i no em veia capaç de fer batxillerat, ja que no m'agradava estudiar o com se'm plantejava aquests dos cursos de batxillerat. Llavors vaig optar per mirar-me un grau mitjà i vaig triar el d'auxiliar d'infermeria, que era el que més m'agradava, per poder després accedir al superior, que era el que volia fer. El que més m'ha agradat dels estudis, sobretot, són els coneixements que adquireixes, però sobretot el grau superior m'agrada molt el funcionament de com, a la forma d'educar que tenien, ja que no es basaven en els exàmens, sinó que era un treball de durant tot l'any, era fer molts treballs en grup. Llavors, crec que aquesta forma d'ensenyament és un gran aprenentatge. Aprens d'una altra forma i la veritat és que vaig adquirir molts més coneixements que el grau mitjà, la veritat. Estic treballant en un centre social dels Salesians aquí a Girona. És un centre on venen els infants, en el meu cas, hi ha infants, adolescents i joves, i venen quan acaben de classe, venen de 4 a 8, on allà se'ls dona suport en els estudis, se'ls fa un treball de les emocions, un treball dels hàbits, i venen derivats dels serveis socials, i és un centre superguai, la veritat, i que hi ha molts recursos. La veritat és que quan vaig acabar dels estudis vaig cobrir tots els ventalls, a dir, tinc ganes d'anar provant cada coseta, vull dir, en aquest any he estat en 3 feines diferents, tant d'auxiliar com d'integradora en 2 llocs diferents, llavors he anat provant, hi ha coses que no m'han agradat, llavors he decidit no veure com una derrota, sinó simplement veure com un aprenentatge d'un lloc que he pres moltes coses, però que ara mateix no és el lloc de feina on hi vull ser, i la veritat, on estic ara, estic supercontenta, estic amb nens, és una feina superagraïda, és algú que buscava algo més tranquil també, és mitja jornada, vull dir, és algo que no em tenc a res, sinó que vaig provant, ja que el sector social crec que té moltes branques i això ens aporta a un gran ventall de feina. Totalment. Vull dir, des de, per exemple, auxiliar d'infermeria són uns estudis també com a coneixements propis, crec que són superguais, la veritat. Integració social et dona un punt de vista molt guai de la integració, molt guai de la societat en la que vivim, i alhora, personalment, i amb bastanta gent que m'he anat trobant, et fa tenir una gestió emocional, et fa treballar-te molt com a persona. És algo, crec que són dos cicles que són molt guais i que t'aporten també molts coneixements. M'agradaria estudiar Educació Social i la veritat és que m'agrada molt el sector social, m'agrada molt les persones, necessito treballar amb persones, és la meva vocació i m'agradaria estudiar-ho per poder tenir més coneixements envers tots aquests temes, ja que integració aprens moltes coses, però tinc ganes de saber més coneixements, tinc ganes d'abarcar més les coses, de poder adquirir molt més.